A la plaça arrencarem sempre amb un tema d'actualitat de la comarca i n'aprofunditzarem més amb un protagonista. Avui a la nostra entrevista d'actualitat marxem fins al Consell Comarcal del Baix Camp per parlar-vos de la convocatòria del Torna Jornal i Saber Fer d'enguany, un programa que va destinat a persones agricultores i ramaderes amb propostes d'emprenedoria rural al territori del Baix Camp. Per parlar-ne de tot plegat, ho fem amb la Maria Esgueva, que és l'encarregada d'Agenda, Ocupació i Desenvolupament del Consell Comarcal del Baix Camp. Maria, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Escolta, a grans trets, explica'ns, què és el projecte de Torna Jornal i Saber Fer 2022 d'aquesta convocatòria? Doncs mira, més o menys és l'organització de grups de treball i fem unes jornades de treball cooperatiu entre les finques dels usuaris, dels agricultors o els ramaders. Com sorgeix aquesta proposta des del Consell Comarcal del Baix Camp? Té recorregut d'altres anys? És una proposta que heu fet ja aquest any? No, aquest és el segon any que el fem perquè vam parar per culpa de la situació sanitària i va sortir com una proposta dins d'un curs d'agricultura regenerativa que es fa des d'un altre departament del Consell Comarcal, des de la part de joventut, des del departament de joventut, que és el Jove Sant Talent. Doncs recollint les experiències i les necessitats d'aquests joves, doncs es van proposar aquestes jornades de treball col·laboratiu entre tots. A qui va destinat aquest projecte? Perquè tenim la idea, no?, de que les persones agricultores i ramaderes són persones grans que ja porten una gran trajectòria, però des del Consell Comarcal també engegueu aquestes iniciatives també per fomentar l'agricultura rural als més joves, també. I tant, és que, a més, clar, aquesta situació sanitària ens ha portat que molta gent s'ha replantejat el seu estil de vida, no? I molta gent vol venir a viure al camp. Doncs, clar, ens trobem amb molts joves o gent emprenedora que vol començar la seva vida en un entorn rural i visquent del camp. Doncs clar, nosaltres hem de fomentar aquesta emprenedoria rural. Suposo que ha tingut també acceptació, no?, per part dels joves. Aquí està la rebuda, no?, de les persones agricultores o també els joves que s'hi vulguin formar en aquest àmbit. I tant, jo crec que estem molt orgullosos perquè aquesta formació que es dona des d'aquí i aquests ajuts són la veritat que un referent a nivell estatal, no? Doncs sí. També aquesta acció, recordem, està subvencionada pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i l'FSE en el marc de programes de suport al desenvolupament local. Quin és el principal objectiu d'aquest projecte? Sobretot és fomentar la xarxa de col·laboració rural a la comarca. Com bé has comentat, no? Moltes vegades ens trobem amb aquest salto generacional, no?, entre la gent més gran que està treballant al camp, que té cura de la terra, i aquests joves que es volen incorporar. Doncs aquestes sessions, aquestes jornades, és perquè aquest salto generacional, no?, sigui una miqueta més petit i fomentar aquestes xarxes de col·laboració. Moltes vegades, clar, són gent que viu en una ciutat i que de cop i volta es troba en un ambient en el que no conec el seu veí o que està una mica com desconnectada. Doncs intentem fomentar aquestes xarxes, que s'ajuden, aquest intercanvi de coneixements, que surti la col·laboració. Parlem una mica de la convocatòria en si, del Torna Jornal i Saber Fer. Què faran les persones que hi vulguin participar? Com podran aprendre, no?, a tenir aquesta nova vessant també del camp, sobretot els joves que estiguin interessats en inscriure's? Sí, el que han d'explicar-nos una mica és una breu explicació del projecte, és a dir, què necessiten fer a la seva finca, doncs què necessiten que els ajudem, no? Tenim exemples, hi havia gent que volia recuperar, no?, murs de pedra seca que se l'havien caigut a la finca, uns altres que necessitaven assessorament per engegar una horta de muntanya, no? Doncs ens han d'explicar una mica el seu projecte, què volen fer. Després, a més, una cosa que és important és que dins d'aquestes jornades de tornar jornal tenim una subvenció on oferim un assessorament tècnic. Vol dir que podem contactar amb una persona amb experiència, no?, experta en aquest tema,
que necessiten aprofundir i fem un assessorament col·lectiu. Tothom pot fer preguntes si li interessa aquest tema. Doncs això, la breu explicació del projecte, la ubicació de la finca i com arribar-hi, l'aforament màxim de la jornada, normalment estem parlant d'unes 15 persones com a màxim, i no res, l'amfitrió ens dona les gràcies d'aquesta manera, no? Fent un àpat per tothom, i per això també tenim una ajuda de 150 euros per donar aquest àpat, que ha de ser amb producte local, preferentment ecològic i sostenible. I Maria, com ho han de fer per inscriure's les persones interessades al torn regional i saber fer? Bueno, poden fer de diverses maneres. Poden escriure'ns un correu electrònic, no? A msgueva@baixcamp.cat o a bancdeterres@baixcamp.cat, o poden escriure un WhatsApp al 627 30 82 95 també, dient que estan interessats en participar, i ja ens posarem en contacte amb aquesta persona. Doncs ens apuntem a totes aquestes vies per als interessants que vulguin estar en el torn regional i saber fer. Maria, ja l'última per anar acabant l'entrevista, et volia preguntar, no, que et pots adreçar als nostres oients per la importància, no, del món rural, del món d'agricultors, sobretot, que aquestes persones, no, que hem comentat al llarg de l'entrevista, que estiguin interessades de passar de la ciutat al camp, que també és una activitat essencial, i sobretot ho veiem amb la pandèmia, el producte local de quilòmetre zero, i que és molt important, no?, als agricultors locals, i que no es perdi aquesta llarga tradició d'aquesta inserció laboral. I tant, completament d'acord. A més, és que des del Consell Comarcal apostem molt fort per això, per aquesta emprenedoria rural, i des del Banc de Terres, no, treballem en col·laboració amb altres departaments i estem engegant projectes molt xulos, molt engrescadors, no? Com pot ser el Banc de Recursos Agraris amb el Banc d'Eines per compartir maquinària, el Banc de Temps per compartir temps, no? Per aprofitar entre agricultors, la central d'aprovisionaments per fer comandes conjuntes, així estalviem costos i abaratim transport, i la mediateca per compartir informació a tot arreu. Qualsevol necessitat que puguin tindre, que ens ho comuniquin, que nosaltres intentarem ajudar en tot el que podem. Doncs Maria Esgueva, encarregada d'Agenda, Ocupació i Desenvolupament del Baix Camp, moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de la plaça, el programa en xarxa de Baix Camp Ràdio, i esperem que hi vagin molt bé aquestes convocatòries del torn regional i saber fer d'enguany. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Que vagi bé.